Llegint sobre la mort de Kofi Annan i la seva relació amb Nelson Mandela, em va venir un flash que em va fer esgarrifar. El paral·lelisme entre l'apartheid sud-africà i la direcció que va agafant la situació a Catalunya. A Sud-àfrica hi van emigrar multitud d'homes blancs de diferents nacionalitats, atrets per la riquesa del país, sobretot en or i diamants, i sense cap altre interès ni en la gent ni en la cultura autòctona. Es van anar empoderant del país, recolzats pels governs dels diferents països d'origen, fins a arribar als extrems que tots coneixem, com que en el transport públic tenien preferència seure els blancs o que a les aceres s'havien d'apartar sempre els autòctons al pas dels blancs. I tot això legalment, perquè l'apartheid era legal, recordem-ho. Les lleis que havien fet els mateixos blancs, naturalment. Sort van tenir de que personatges com Nelson Mandela lideressin moviments que feien incomplir la llei per injusta. Milers de persones van ser empresonades. A Catalunya també ha emigrat molta gent. Si vols, escriu, eh? També ha emigrat molta gent buscant oportunitats que no tenien els seus llocs d'origen i sense cap interès en la integració cultural, idiomàtica, etc. I ara resulta que tota aquesta gent, que són molts, perquè Catalunya sempre ha sigut terra d'acollida, recolzats pels governants del seu país d'origen i altres autòctons amb interessos partidistes, volen implantar la seva llei aquí, a casa nostra. Ells ens han de dir el que es pot fer i el que no. La seva llei és la que representa tots els catalans, la nostra no. Els seus partits són els que representen a tots els catalans, els nostres no. El seu idioma l'ha de parlar tothom, el nostre només a casa. La seva paraula té més credibilitat que els nostres fets avalats amb imatges enregistrades. La justícia sempre està al seu costat per camaraderia. El poder té molts tentacles. Doncs també, com els sud-africans, hem d'infringir les lleis que són injustes. Hem de fer visibles a tot el món els nostres presos polítics. Si no hi posem remei, arribarem a l'extrem com els sud-africans. Si poguessin, ens aixafarien com a formigues o com va amenaçar en Pablo Casado amb l'afusellament. Què us sembla? Tenim feina, oi? Doncs som-hi a treballar per la República, una filla d'immigrants, integrats. Molt bé.